Preguntes més freqüents que podem trobar a la ciutat. Hola a tothom! Avui parlarem sobre el vocabulari relacionat amb la ciutat en català. Conèixer aquestes paraules és important per a poder navegar amb seguretat i comoditat en les ciutats catalanes. Aprendrem sobre edificis, carrers, places, transport, entre d'altres. Així que estigueu atents i a començar. El jardí. L'esport. El banc. El cine. El pavelló. L'estació d'autobusos. La parada de metro. La sorra. L'aparcament. El barri. El centre comercial. L'oficina de correus. L'hospital. L'habitatge. El monument. El comerç. El carrer. L'edifici. El semàfor. El pas de vianants. Els ciutadans. L'ambulància. La vorera. El fanal. El guàrdia. L'escombriaire. La bústia. L'aparador. El balcó. El contenidor. La font. La paperera. Els vianants.